Ei, què passa, troneres? Avui us passo un vídeo amb la col·laboració d'Eco Alpha 3 Hotel Zulu Yankee i Eco Alpha 3 Bravo India Lima, que ens ha passat la informació de l'actualització del radio DT, el GD77, Open GD77, amb la funció de l'APRS. Podem transmetre la nostra posició a través del posicionament APRS. Espero que us agradi. Doneu-li un like si us ha agradat. 73 cordials. Doncs res, aquesta tarda hem provat d'actualitzar l'OpenGD 77 amb el Radio Diti i aquesta vegada té la funcionalitat, com podeu veure aquí, de què funciona APRS. De moment només en TX, d'acord? És molt senzill, o sigui, no té cap misteri. Tu has de configurar aquest paràmetre d'aquí, d'acord? Ens surt una casella, si quan ho creem de zero, la casella aquesta estarà buida, vale? I serà aquesta nom. El nom podem posar el que vulguem. En aquest cas, que és un walkie, és un número 7, el sufix. Això ho he deixat igual. I aquí he posat el símbol del senyor que camina. Vale? I el comentari, doncs, bueno, de moment hi he posat proves, però crec que podríem posar-hi qualsevol cosa. Vale? Això és, simplement és el que has de posar en el code plug i gravar-lo i passar-lo al walkie. Vale? Aquí tot el misteri està aquí. A partir d'aquí hi has d'anar al walkie i activar l'opció de que funcioni la PRS al canal on estiguis. Va, ara ja tenim el Radio Diti aquí, d'acord? Intentarem que es vegi el millor possible. Va, més o menys es veu bastant enfocat. En aquest cas, el que hem fet és anar directament a l'UFO, d'acord? L'UFO A, en aquest cas, està a 144.800, que és la freqüència de APRS, i l'única cosa que fem és seleccionar detalls del canal, perdó, l'he saltat, aquí, detalls del canal, i veus, aquí a APRS li hem seleccionat el que hem creat des del CPS, APRS 1. Podríem seleccionar cap, en aquest cas només n'hi ha un, doncs hem seleccionat l'únic que hi ha. D'acord? I és l'única cosa que hem de fer per configurar-ho. D'acord? Si estiguéssim creant canals, doncs a cada canal ho podríem posar. Això no us ho he ensenyat, però amb el nou code plug, a cada canal pots seleccionar si hi ha un canal APRS vinculat a allà i emetria la senyal. Paràmetre? Doncs molt senzill. A veure. PTT, paràmetre, evidentment, per fer TX, i donar-li un sol cop, un sol cop curt, a aquest botó, que és l'LSK1. Vale? Ja veureu que ara, quan ho fem, se sentirà la trama a PRS. I ja ho tenim, tu. Un catxarro que van fer els xinos i que hi ha hagut una gent que s'ho ha currat moltíssim i funciona la mar de bé. Si de cas, ara ho posarem a l'APRS FI i us ensenyo que sortirà la nostra trama que hem fet ara allà amb el senyor que camina. Aquest és el mapa d'APRS FI. Ara actualment, com veieu, aquí no surt res, al centre de la ciutat de Vilanova. Aviam, exacte. Aquí tenim el walkie, a la freqüència. Activarem aquí. D'acord? Aviam, tornem una altra vegada on estàvem, que s'enfoqui. Faig PTT i tiro la trama. I ara s'ha d'esperar una miqueta que algú ens hagi escoltat. I mira, ja ha sortit aquí. Aviam si us ho puc acostar una miqueta més, ja es veu bé. Tiquiting, tiquiting. El veieu? Aquest senyor que camina. Era 3, Hotel Zulu Yankee 7. Però això jo. I ara mirarem qui ens ha escoltat. Des d'aquí. Aquí està. D'acord. Bé, aquí baix ens surten les estacions que ens han sentit en la trama que hem llançat i tenim que ens ha sentit ED3 Zulu Alpha Hotel i també Eco Alpha 3 India Charlie Fox, que és un Digipeter, és un E-Gate, i l'altre és un Digipeter. I ja està, tu, ja tenim això funcionant. Ara farem una prova amb l'Hotel Serra Lima i amb si ens sent des de casa seva.
Vale, per fer la prova aquesta amb el Jordi Hotel Serra Lima, hem baixat una miqueta a QRG per no interferir amb la resta de senyals de PRS, perquè l'únic que intentem és que se senti des de casa seva a casa meva, que estan a uns 2 quilòmetres escassos a l'est de casa del Serra Lima, doncs estaria jo que vic al centre i ell que viu als afores. La mateixa història, fem PTT i apretem l'SK1. I res, ara el Jordi continuarà el vídeo i ens explicarà si ha rebut la trama. Vinga, que vaig molt bé, 73. Primer de tot, s'ha de baixar l'aplicació APRS Pro, que és gratuïta, i configurar que per la recepció de l'APRS és a través del micro del telèfon. I aquí escoltarem la trama de que ha enviat el Jordi a l'Hotel Zulu Yankee des del centre de Vilanova, i estic a les afores. Vale, pues ja ha entrat aquí la trama del Jordi. I aquí estan les dades. Bueno, espero que us hagi agradat i si teniu el radiodit i ho utilitzeu a PRS, deixeu algun comentari a la caixa de descripció, deixeu les vostres experiències amb l'APRS.